El cinquè punt de l'ordre del dia seria subscriure el conveni amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya per a l'ús de 9 habitatges destinats a polítiques socials municipals. Té la paraula la regidora d'Acció Social, de Benestar Social, senyora Soraya Real. Gràcies, alcalde. Bona nit a tothom. Vista la proposta de conveni que es sotmet a dictamen per l'aprovació en relació a la cessió de l'ús de 9 habitatges de titularitat pública per impulsar les polítiques socials municipals a subscriure a l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, vist l'informe més pels serveis socials municipals en relació a la conveniència de subscriure el conveni citat i atès que existeix consignació pressupostària adequada i suficient, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Aprovar el conveni és subscriure amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya per la cessió de l'ús de 9 habitatges de titularitat pública per impulsar les polítiques socials municipals, quin text s'acompanya en annex al present acord. Facultar l'alcalde per subscriure l'esmentat conveni i a la formalització de tots els documents necessaris. Donar trasllat al present acord a totes les parts interessades als efectes oportuns. Intervencions als grups. En nom d'Esquerra, la seva regidora, Anabel Moreno, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. No, només dic que Esquerra votarà a favor d'aquest punt, però que ens agradaria que els serveis socials de l'Ajuntament ens fessin arribar el protocol d'ocupació d'aquests pisos, si és que existeix. Molt bé, moltes gràcies. En nom de la CUP, el seu regidor, David Caldeira, sisplau. Gràcies. A la CUP ens sembla bé el que es porta a aprovació. Farem, però, algunes reflexions de cara a futures, si és que calen construccions d'habitatges socials. Primer, apostem per no fer blocs d'habitatges socials on sempre s'hi concentren famílies o persones amb unes característiques circumstancials i temporals molt concretes. Així pensem que repartir els habitatges socials per tot el municipi, a ser possible en habitatge rehabilitat, seria una bona mesura inclusiva i de cohesió social i evitaria, precisament, que els habitatges socials tothom els conegués no per la seva funció, sinó per qui hi viu. Segon, creiem que és important que qui faci ús de l'habitatge se l'informi del cost que té el lloguer. El cost real, perquè és evident que per les circumstàncies que porten la persona a fer-ne ús, aquest no és el que probablement pagarà. I tan important és conèixer el preu real com que el lloguer sigui limitat, renovable si cal, però sempre limitat. Entenem que és un recurs d'emergència i no permanent. I finalment, i lligat amb aquest tema, cada cop hi ha més aranyencs i aranyenques que són desnonats. Ahir ens assabentàvem que n'hi ha al voltant d'unes 19 famílies. Des de l'Ajuntament no podem amagar el cap sota l'ala en aquest tema. Ja fa més d'un any que la CUP vam demanar la constitució d'una mesa permanent contra la crisi amb diferents interlocutors socials, polítics, econòmics i laborals de la vila, una mica a l'estil del que hem creat pels aliments. Pensem que caldria posar fil a l'agulla i no demorar la seva constitució. A qui li toca la crisi més de prop i en la seva versió més visible i dura, com són les persones desnonades, segur que ho agrairan. Per tot plegat i esperant que les propostes de la CUP es tinguin en consideració, el sentit del nostre vot també serà afirmatiu. Molt bé, moltes gràcies. En nom d'Iniciativa, el seu regidor Josep Anton López, sisplau. Gràcies, senyor alcalde, i bona nit a tothom. El grup municipal d'Iniciativa per Catalunya els Verds creu que la pròrroga d'aquest conveni es fa del tot necessària, ja que els pisos a què es refereix fan una funció molt vàlida i imprescindible en els temps de crisi que corren. Gràcies a ells, persones amb greus dificultats econòmiques i socials han pogut tenir un habitatge i una possibilitat de tirar endavant en espera que millori la seva situació econòmica i laboral. Volem agrair als nostres serveis socials, però també a la comunitat dels Frares Caputxins per la gestió que en fan d'ells i, en particular, a la figura de l'educadora social, que esdevé imprescindible per tal de tutelar les persones necessitades que els ocupen. Per tant, votarem de forma favorable a aquest punt. Però la situació actual ens obliga a no abaixar la guàrdia, a vetllar perquè aquests pisos estiguin ocupats contínuament per aquells que més ho necessiten i a que la seva tutela es pugui mantenir sense interrupcions. Aprofitem per comentar un aspecte relacionat davant l'anunci que ha fet el govern que la promoció d'habitatge social nova, al Bareu, podria ser amb opció a compra. El nostre grup és favorable a l'opció de pisos de lloguer a preus assequibles més que a l'opció de compra, ja que això dona més possibilitats a més persones amb dificultats econòmiques i, per tant, volem donar recolzament a una borsa de pisos de lloguer per tal que no quedi cap família sense habitatge ni cap habitatge sense família. Per acabar, també volem agrair al nostre defensor del ciutadà per la feina que fa en aquest sentit. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Intervenció de la regidora Soraya Real, sisplau. Bé, jo agraeixo que tots els grups votin a favor. M'agradaria aprofitar aquest punt de l'ordre del dia per parlar del tema dels pisos, perquè potser avui no en el ple, però sí se n'ha parlat a mitjans de comunicació i tothom ha dit la seva. En el cas concret d'Esquerra, la senyora Moreno em demana si existeix algun protocol d'habitatge de serveis socials. Jo vull que quedi molt clar avui, ja a veure si pot ser la darrera vegada que en parlem, que de la pastilla de pisos que hi ha al Pla dels Frares, només 9 són pisos o són habitatges que controlem des de serveis socials. Aquests habitatges
són destinats a persones en manifesta situació de risc, d'exclusió social, amb manca d'autonomia personal i necessitats de prestacions socials que són gestionats, com us deia, des de serveis socials i que són d'estada limitada i compartida. És per aquest motiu que pot haver-hi moments en què no tots estiguin ocupats, ja que la rotació és una de les característiques d'aquests habitatges. Vull tornar a dir que són 9, perquè allà n'hi ha 71 o 72. Per acord de ple del 27 de setembre, es van donar d'aquests 9 habitatges, 4 es van cedir a la Fraternitat Caputxina d'Arenys de Mar. Nosaltres també agraïm la seva feina, com ha fet el regidor d'Iniciativa, per acollir aquestes persones. L'Ajuntament paga el lloguer directament a l'Agència Catalana d'aquests 4 pisos, que gestionen els frares, i dels 5 que gestionem des de serveis socials. La resta d'habitatges del Pla dels Frares, aviam si ho entenem d'una vegada per totes, són gestionats directament per l'Agència Catalana de l'Habitatge. La seva adjudicació no depèn en cap cas de l'Ajuntament. D'aquests habitatges gestionats directament per l'Agència Catalana, l'Ajuntament ha fet moltes gestions per impulsar que estiguin sempre ocupats, perquè nosaltres ho volem també, això, que estiguin sempre ocupats. Però tal com ens informa, sempre que parlem d'això, el senyor Navarro, coordinador de registre i adjudicacions de l'oficina o de l'Agència Catalana de l'Habitatge, aquests pisos, com jo els deia, tenen mobilitat i no sempre poden estar ocupats al 100%, ja que podem viure en aquests pisos diferents realitats. Tenim en aquest moment persones que han marxat a viure en un altre lloc i han marxat, han renunciat a aquest pis, i és absolutament obligatori esperar un temps abans de tornar a adjudicar-los. Tenim persones que es moren i ha de passar un temps abans que pugui haver una nova adjudicació. Tenim renúncies que no es comuniquen. Tenim pisos que es fan obres i, evidentment, s'ha d'esperar a que s'acabin les obres. L'alcalde i la regidora de Benestar Social, és a dir, jo mateixa, ens vam reunir a Barcelona el juliol del 2011, com vostès recordaran, amb el senyor Albert Toledo, el director de promoció d'habitatge, amb dos encàrrecs importants. La sol·licitud de ràpida adjudicació dels pisos buits que hi havia en aquell moment que nosaltres acabàvem d'entrar a govern, recordem-ho, hi havia 17 pisos buits, i jo ho vaig dir en campanya, i ara ho recordo, 17 pisos buits. I que, com us deia, només poden ser adjudicats per la Direcció de Promoció de l'Habitatge, no per l'Ajuntament. El 28 de març van sortir les llistes definitives amb el nom i cognom de les persones beneficiàries del sorteig, així com la llista d'espera. Recordeu que vam haver de fer front a uns 80.000 euros que hi havia de deute d'aquests pisos que en l'anterior govern no s'havien fet efectius. També vam aconseguir que revisessin els preus dels pisos del lloguer i que revisessin a la baixa per tal d'adequar-los al preu actual del mercat. En aquell moment es van presentar 60 sol·licituds per 17 habitatges buits. Des de la Regidoria de Serveis Socials es van fer 8 informes per tal que persones demandants d'habitatge i excloses de la sol·licitud, aquesta feina també la van fer junt amb el defensor, amb el senyor Manel Pou, a qui nosaltres també agraïm la seva tasca social, per no complir, doncs aquestes persones no podien accedir per no complir els requisits d'accés, etc. Algunes de les gestions que s'han anat fent des de llavors són aquestes. A data 30 de març, l'alcalde parla personalment amb el director de l'Agència Catalana de l'Habitatge, el senyor Toledo, per tal que resolgui la situació dels pisos buits el més aviat possible. El 2 d'abril, des de la regidoria es va insistir molt en tenir les llistes definitives del sorteig i també per saber què estava previst adjudicar aquests habitatges. A data 16 del 4 encara no teníem resposta i vam tornar a insistir. El 4 de setembre del 2012, des de Serveis Socials, es torna a insistir, perquè sembla que continua havent-hi pisos buits i la resposta que se'ns dona és aquesta. Des de la realització del sorteig han anat impulsant la llista d'espera per cobrir les renúncies que s'han produït, segons ells. A data 3 de setembre només hi havia un habitatge pendent d'adjudicar. 3 de setembre, un habitatge pendent d'adjudicar. Pla dels Frares 11, Escala C, primer i tercera. I també 4 més que ja estaven adjudicats per impuls de la llista, però que estaven en tràmit, és a dir, que encara no s'havia signat el contracte. I això no només depèn de l'oficina d'habitatge, sinó de la persona que ha de signar el contracte. Per tant, físicament no estaven ocupats encara, i per als de la manca d'adjudicar, perdó, vam parlar amb la senyora Magda García Gené, advocada d'adjudicacions. Altra vegada, el 30 del 8 d'aquest any, Serveis Socials insisteix amb el senyor Cristóbal Navarro, director d'adjudicacions, i ens promet que la senyora Elisabet del Cerro es posarà en contacte amb Serveis Socials per assegurar-nos que tots els pisos estiguin adjudicats. 30 d'agost. El 5 de setembre,
L'alcalde envia una carta al senyor Cristóbal Navarro demanant la ràpida adjudicació d'aquests pisos. Estic fent aquesta repassada perquè vostès vegin que això no es parla des de fa 2 setmanes, sinó que la regidora, l'alcalde i aquest govern està fent una feina continuada tot l'any. Com us deia, el 5 del 9, l'alcalde envia una carta al senyor Cristóbal Navarro demanant aquesta ràpida adjudicació. El 20 de l'11 es comunica al senyor Navarro el rumor de que continuen havent-hi pisos buits. El 22 de l'11, des de Serveis Socials, es torna a enviar la llista dels pisos que segons els veïns podrien estar buits. Segons els veïns són 12 habitatges, però després de fer gestions s'averigua que n'hi ha dubtes sobre 8, ja que els altres 4 o estan ocupats o bé són de Serveis Socials. Els 8 pisos que hi ha dubte de si estan ocupats o no, un cop feta la investigació, ens passa una relació de l'estat d'aquests pisos. I tenim a l'escala A, en tenim el segon primera, que està 8 pendent d'obres, el segon quarta, 8 pendent de renúncia, tenim constància que aquesta gent ha marxat del municipi però que no han renunciat. A l'escala B tenim 3 pisos, un està 8 adjudicat i pendent de signar contracte, l'altre és d'una senyora que està difunta i està pendent de desnonament pel jutjat i el tercer està ocupat. I de l'escala D en tenim 2, un buit amb una renúncia en tràmit i un ocupat. Per tant, dels 8 pisos, que no 12, ni 15, ni 20, 2 estan ocupats i els altres 6 pendents de fer-ho properament i o amb alguna incidència que un cop resolta per part del jutjat o de l'Agència Catalana d'Habitatge seran adjudicats seguint la llista d'espera. El 14 de desembre, l'alcalde torna a enviar una carta al senyor Cristóbal Navarro demanant que s'actuï el més aviat possible en l'adjudicació d'aquests habitatges. El 17 del 12, el senyor Navarro, en conversa telefònica amb la regidora, comenta que els pisos són una realitat viva, que és el que estem dient fa una estona, que els habitatges que estan buits tenen una causa judicial i que no es poden ocupar fins que la resolució del jutjat estigui feta. També que els pisos s'adjudiquen seguint la llista d'espera, que vostès ja ho saben, i que després de que els adjudicats els vegin, perquè tinguin opció de fer renúncia o no. L'agència està obligada a esperar un temps fins que passa tot això i fins que es pugui tornar a adjudicar. També ens informen que 3 persones més han sigut adjudicades d'aquest pis i que estan a punt de signar el contracte. I jo els he fotut tot aquest rotllo per veure si acabem d'una vegada per totes amb el rumor de que hi ha pisos buits al Pla dels Frares, que aquests pisos buits estan buits per culpa de l'Ajuntament, a veure si entenem ja d'una vegada tots plegats, a veure si ho entenem, que l'Ajuntament no pot adjudicar aquests pisos. I em sembla que amb la relació de dates que he fet aquesta nit, em sembla que quedarà molt clar que aquest govern està a sobre d'aquests pisos socials, cosa que molts dels que estem aquí no podem dir. Gràcies. Molt bé. Intervencions per Esquerra Republicana, la seva regidora, Anabel Moreno, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Bé, jo és que em pensava, estic convençuda que el punt que es porta avui a aprovació és el conveni de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya per l'ús de 9 habitatges destinats a polítiques socials municipals. I nosaltres, Esquerra Republicana, li hem demanat que ens fes arribar el protocol d'ocupació d'aquests pisos, perquè tenim claríssim que aquests 9 pisos són per situacions molt urgents de famílies que es troben per alguna circumstància al carrer i que se'ls ha de reubicar amb urgència. I són els pisos que els frares fan aquesta gestió. Jo no entenc massa bé a què es refereix parlant ara de l'habitatge social del Pla dels Frares quan no és el punt que es porta avui que no hem de debatre avui. Si vol, quedem un dia, ens ho explica, estarem molt agraïts, però crec que s'ha equivocat en aquest punt, crec que s'ha confós, perquè avui el que es porta a aprovació és cedir aquests 9 habitatges de l'ús social que no té res a veure amb els habitatges socials del Pla dels Frares. Molt bé, moltes gràcies. En nom d'Iniciativa, el seu regidor, Josep Anton López, sisplau. Gràcies. No, jo simplement afegir-me al que diu la companya d'Esquerra, i és que tampoc no entenem que un punt en el qual nosaltres hem estat a favor des del primer moment i hem volgut agrair la feina feta de Serveis Socials, del nostre defensor del ciutadà i tal, que se'ns doni aquesta resposta. No? I, per altra banda, bueno, agraeixo la resposta de la regidora Soraya, però
Em sembla que està fora de lloc, perquè en realitat dels pisos als que ella es refereix no són els que estem aprovant en aquest conveni. Per tant, són coses diferents. Vull dir que està bé l'explicació, però se la podia haver estalviat. Gràcies. Jo li agraeixo que me digui això, que m'ho podia haver estalviat. Jo crec que no m'ho havia d'estalviar, perquè és un problema que s'està parlant i s'està fent una pilota, i s'està fent una pilota d'una mentida, i és per això que he aprofitat aquest punt de l'ordre del dia, i li diré clarament per què. Perquè jo no vull dir al seu grup, vull dir en general. Perquè hi ha un problema molt gros aquí, que hi ha molts regidors que parlen, al carrer, a la ràdio, on sigui, i parlen d'aquests pisos del Pla dels Frares, del 71, com a pisos socials. I jo aquí només he volgut deixar clar que de pisos socials només en tenim 9. Per tant, és que només que diguem que hi ha buits 17 o 12, escolta, ja no estem parlant dels pisos socials. I aquí tothom s'està posant a la boca que aquests pisos del Pla dels Frares, o tothom no, perdoni, molta gent, que aquests pisos del Pla dels Frares són pisos socials, i no és veritat. I això, sap què fa? Fa que la gent se li quedi mal cos, i que pensi que controlem l'Ajuntament un munt de pisos que nosaltres no controlem. En quant al que deia la companya d'Esquerra Republicana, el senyor Moreno, jo ja entenc el que vostè em diu, però si avui estàvem parlant de l'Agència Catalana de l'Habitatge, perquè vostè em demana el protocol d'habitatge de serveis socials. Ho sento, però jo tampoc l'entenc. I tanmateix, no sé per què s'estranya tant, perquè justament vostè és la que ha fet les declaracions més grosses sobre aquest aspecte. De totes maneres, el dia que vostè vulgui, quedem i li explicaré la situació dels pisos, dels socials i dels de protecció oficial. Gràcies. Molt bé. Última intervenció, senyora Anabel Moreno. Sí, gràcies, senyor alcalde. A veure, senyora Real, jo el que li demanava era el protocol d'ocupació d'aquests 9 pisos. És a dir, si arriba una família que s'ha quedat sense casa d'un dia per l'altre i necessita ser que la reubiquin, quin és el protocol d'actuació dels serveis socials de reubicament d'aquestes famílies? És això el que jo li estic demanant, que no existeix? Doncs mala sort, doncs digui'm que no existeix i ja està. En quant a la seva segona intervenció, és que no entraré, això no és la ràdio i ho he dit moltes ocasions, això és la sala de plens, es mereix una dignitat i una lleialtat, i per tant no entraré en si jo he dit o vostè ha dit a la ràdio. De totes maneres, escolti bé les meves declaracions i potser no s'enfadarà tant ni es posarà tan nerviosa. En tot cas, el que li demanava, i vull que quedi clar, perquè jo ho tinc claríssim, que estem parlant de 9 habitatges socials, és quin és el criteri de serveis socials per reubicar aquestes famílies. Senyora Moreno, molt ràpid, el criteri de serveis socials és el criteri dels educadors, dels treballadors socials, dels psicòlegs i de la gent que treballa allà. Si vostè vol un protocol, no passi pena, jo demà demanaré el protocol i li faré arribar. Clar, jo suposo que vostè no dubta del criteri dels treballadors de serveis socials. De l'altre que m'està dient, bé, jo no estic d'acord amb el que vostè diu, sí que és veritat que té raó en que això és un lloc molt digne, no sé si ha volgut dir que a la ràdio no ho era tant, això ja no ho sé, això és un lloc molt digne, però deixi'm dir-li que a vegades la ignorància és molt atrevida, o sigui, que vagi alerta també amb les coses que diu, perquè potser que no tingui raó. Gràcies. Molt bé, per tant, doncs, jo sí que li agraeixo, regidora, l'explicació que ha fet, perquè crec que els aranyencs mereixem que sapiguem ben bé quins pisos tenim als Pla dels Frares, què gestionem, i que està molt difícil quan un pis es buida, doncs, tota la tramitació que cal, i que els ajuntaments són simples miradors, que l'únic que podem fer és pressionar les administracions perquè tot surti bé, i el que volem els 17 regidors d'aquest ajuntament, que com més aviat s'omplin, que tot funcioni bé i que tothom tingui doncs, la seva vivenda com més digna, millor, com més ràpid. Per tant, portem a aquest punt de l'ordre del dia, que és subscriure el conveni amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya per l'ús de 9 habitatges destinats a polítiques socials municipals. Vots a favor? 17. Unanimitat.